Columnes i davantals, 111 escrits d'història i literatura, és un recull assagístic de reflexions d'Oriol Pidecabanyes sobre escriptors, llibres i fets d'història de la cultura. Escrits per a la premsa no especialitzada, on han estat publicats en forma de davantal o columna a les pàgines d'opinió i cultura de diferents mitjans, aquests 111 comentaris van des de visions panoràmiques a focalitzacions en detalls significatius que projecten suggestives interpretacions a aspectes decisius de la història cultural de la Catalunya contemporània. Llibre d'alta divulgació culturalista, a l'abast del lector mitjà, dotat de curiositat intel·lectual, aporta matisos interpretatius i dades sovint poc conegudes d'un conjunt molt variat de temes, obres i autors. Prosa d'idees en la línia del millor periodisme d'opinió cultural del país, de Joan Maragall a Joan Fuster, passant per Ors i Gaziel, Columnes i davantals mostra un mosaic d'aquella mena de referents humanístics tan necessaris com les biblioteques per a la conservació de la memòria i de la consciència d'una cultura amb personalitat. Columnes i davantals, 111 escrits d'història i literatura, d'Oriol Pidecabanyes, està publicat a la col·lecció Biblioteca Serra d'Or de publicacions de l'Abadia de Montserrat.